El ple del Consell Comarcal del Tarragonès va aprovar aquest dimarts l'adhesió de l'ENS a l'Associació de Municipis per la Independència, una decisió que s'uneix a la dels Consells de l'Alt Camp i la Conca de Barberà i a la de 9 municipis del Tarragonès, entre els quals hi ha Altafulla, Torredembarra i Constantí. L'adhesió va esdevenir fruit d'una moció presentada per Esquerra Republicana i que va tenir els vots a favor de Convergència i Unió i Iniciativa Verds i en contra de PSC i Partit Popular. El resultat va ser d'un empat que es va desfer gràcies al vot de qualitat del president de l'ENS, un Frederic Adan que defensa el dret de Catalunya a tenir un estat propi i més en un moment de dificultats econòmiques com l'actual. Del 2011. Bé, nosaltres crec que és important que Catalunya tingui un reconeixement propi i més si quan en la realitat actual que vivim de circumstàncies econòmiques molt complicades és un exemple que si poguéssim gestionar els nostres propis recursos possiblement la situació seria molt diferent. Per tant, no només ja per l'àmbit sentimental dels que creiem en què Catalunya té una identitat pròpia i pot ser un estat propi, sinó també per la necessitat de recursos econòmics